Declaració institucional en motiu del 28 de juny del 2021, Dia de l'Alliberament LGTBI. El dia 28 de juny és el dia per l'alliberament lesbià, gai, bisexual, transexual i intersexual en record dels anomenats fets de Stonewall, als Estats Units, que van tenir lloc el 28 de juny de l'any 1969, fa més de 50 anys. Aquell dia, persones transsexuals i homosexuals van dur prou per primer cop a la discriminació a la que havien estat sotmeses durant segles i va néixer el moviment d'alliberament LGTBI. Aquest 2021, marcat encara per la influència de la Covid-19, que ens obliga a recloure'ns i utilitzar nous canals per relacionar-los entre nosaltres, i ha permès seguir observant quin és el grau de discriminació real de les persones LGTBI en el seu àmbit més proper, com és la casa familiar. I hem de dir que, si bé a Catalunya la majoria de les persones LGTBI no s'han vist vexades per la seva identitat o orientació sexual, sí que s'han detectat alguns casos de LGTBI-fòbia a la pròpia llar, en especial a les persones trans molt joves, així com també la deplorable LGTBI-fòbia a les xarxes socials. Un cop iniciat el retorn a certa normalitat, observem amb molta preocupació les agressions físiques violentes que estem coneixent aquests dies als mitjans de comunicació. Avui a Catalunya, que va liberar l'avanç en el reconeixement de les persones LGTBI amb l'aprovació de la Llei 11/2014 per garantir els drets de lesbianes, gais, bisexuals, transgèneres i intersexuals, tenim eines per ajudar a erradicar l'homofòbia, la bifòbia i la transfòbia, com són els serveis d'atenció integral desplegats a tot el territori, que des de la proximitat s'han convertit en punt d'informació, assessorament i recolzament a les persones LGTBI i de visibilització del col·lectiu, i on estan pivotant les polítiques públiques independentment que aquestes persones visquin en petits municipis o en grans ciutats. I també el compromís de Mossos d'Esquadra i polítiques locals en la lluita contra la LGTBI-fòbia. D'altra banda, la recent aprovació de la Llei 19/20 de 30 de desembre d'Igualtat de tracte i no discriminació és un gran pas endavant, atès que permet una protecció integral i per via administrativa contra la LGTBI-fòbia i contra qualsevol mena de discriminació i preveu el desplegament d'un reglament sancionador. Des de l'Ajuntament de Tortosa volem reivindicar i defensar el dret del col·lectiu LGTBI i, atès que encara hi ha focus de LGTBI-fòbia a casa nostra, fer una crida a les persones afectades a no callar, a utilitzar els canals que tenen al seu abast al nostre municipi, i demanem també a tota la ciutadania que s'impliqui en la defensa dels drets i llibertats de les persones LGTBI. I al cap i a la fi, els drets del col·lectiu són els drets de tothom, com a drets humans que són. I per això donem suport i fem pròpies les reivindicacions que el Consell Nacional LGTBI fa públiques en el seu manifest. El rebuig a la limitació de la llibertat que en el registre civil encara impedeix el registre de les famílies homoparentals o el canvi de nom de les persones trans, que des de Catalunya es pugui gestionar el dret d'asil i la protecció de manera especial d'aquelles persones LGTBI que es troben en situacions vulnerables i de les que no han pogut accedir a una regularització de la seva situació legal. Continuar avançant en la formació específica pel professorat de la diversitat i de la realitat LGTBI, que permeti la creació d'espais segurs i de confiança per a l'alumnat LGTBI, respectuosos i lliures de LGTBI-fòbia, i la modificació de tots els impressos i formularis administratius de caràcter sexista i o binarista. En el camp de la salut, cal garantir el dret a la reproducció assistida a dones lesbianes i als homes trans i la reducció de les llistes d'espera en aquest camp. Continuar la descentralització del servei de trànsit que atén les persones trans, implementant la seva presència a totes les regions sanitàries de Catalunya per facilitar els processos de transició arreu. Millorar l'accés a la informació de les persones sordes LGTBI en igualtat de drets de la resta de la ciutadania, la creació i administració d'uns espais inclusius i segurs per a les persones grans LGTBI i o intergeneracionals LGTBI, residència, apartaments amb serveis, etc., així com la formació de les persones que treballen amb persones grans i dependents. Tenir molt present el món rural, on el nombre de persones del col·lectiu LGTBI és menor i està més disseminat, ajudant a disposar d'espais de trobada i oferir serveis de suport al col·lectiu i promoure activitats que ajuden a visualitzar-lo des de l'administració de proximitat. Continuar implementant la Llei 11/2014, adaptant-la a les noves necessitats i traduint els seus articles en accions, protocols i plans de polítiques públiques d'una manera integral on totes les administracions i la societat civil troben el seu espai en comú per fer-ho possible. Per part de l'Ajuntament de Tortosa,
el compromís de visibilitzar el 28 de juny i mantenir la resta de l'any el compromís amb el dret a ser, vestir-se, expressar-se i estimar com cadascú vulgui, amb tots els drets i tot l'orgull, i participar en la campanya Fem els cims dels drets LGTBI, penjant la bandera de l'Arc de Sant Martí i donant a conèixer a la ciutadania les accions fetes durant els darrers 12 mesos amb la fita d'assolir els més alts nivells o cims dels drets LGTBI. I a aquests efectes aprovem esta declaració en data 28 de juny de 2021.